carece de problemes i conflictes diaris. Passa el temps i tot va canviar. Baralles i més baralles. Situacions horribles. Es fa difícil veure com el teu fill es destruís i no poder fer res al respecte. Desesperació, tristesa, dolor, ràbia, inclús odi. Això era el que sentia al veure'l dia a dia. Vas començar a demanar ajuda. Per a veure si hi havia una resposta o una eixida. Amistats dolentes i solucions per a oblidar mals records i evadir-se dels problemes i conflictes diaris. L'esperança de que algun dia canviara era el que m'invadia. Es tractava d'obrir-li els ulls. Era jove i tota una vida per davant. Oportunitats, tot un món per descobrir. La solució, eixir d'eixer camí, camins que sols conduïa al trastorn de la seva personalitat. Abandonament de les relacions socials i, sobretot, la meva destrucció. Vas fer tot el que vas poder. Per tant, ell no es va saber dir no. I ara la soledat m'inunda desconsoladament.